Ara ve el bo. Sí, se m'està caient ja les baves. La boca, aigua, aigua, perquè clar, quina bona olor que fa això, per favor. Ens resignem a que acabi l'estiu i hem dit, portem Menorca al plató del Com Més Serem. I ben fet. Clar, gràcies al Sergi i al Martí de Salot Gastrobar d'aquí d'Igualada. Què tal, benvinguts? Moltes gràcies. Merci, bon dia. Aviam, quin plat ens heu portat? De Menorca. De Menorca. De Menorca. Bueno, el més representatiu són aquests calamars saltejats amb sobrassada. Oh, Déu meu! Que... Ja? No, és que no sé si podré parlar... Els hem portat fets, però bueno, no tenen molt... Els acabarem aquí amb una miqueta de sal negre. Oh, sal negre, m'encanta. Una mica de cibulet. Aquest, Sergi, és un dels 23 plats que hi ha a la carta de Salot, eh? És un dels 23 plats que tenim a la carta, correcte. I a part d'aquest que és de Menorca típic, quin altre així teniu també menorquí? Així menorquí tindríem les croquetes de sobrassada i formatge de Mahó. Ui, perquè... per favor! Ses croquetes! Ses croquetes, Salot, eh? Que Salot és nen, el nen, no? El nen en menorquí, el correcte. Nen en menorquí. Per què, aquest nom? Al final perquè, bueno, o sigui, portem molts anys, o sigui, portàvem molts anys treballant allà, llavors també dius, ostres, ja que torno a casa, portar-me alguna d'allà cap aquí, llavors al final el nen també doncs, era com nosaltres, quan érem petits teníem somnis, i al final acabes dient, doncs mira, tirem per aquí, agafem el nom d'allà, introduïm algun platet, i doncs, doncs... Així estava la cosa. Volíem així està la cosa, així, així està de bona. Té una pinta espectacular, per, eh? Perquè clar, tot comença... Tot comença per culpa del Sergi, no? Sí. Bàsicament sí. Bàsicament, a veure, sí. Vaig com a provar anar, això, eh? Sí? Sí? Gisela, estàs a punt de provar? Sí, sí. No. Vaig, eh? Ara ha tornat, la temporada passada estava embarassada, no podia menjar de la missa a la meitat, i aquest any ve disposada... A darrere tot. A passar. Mm. Què va passar fa 7-8 anys enrere? Reservem una taula, eh? Ja? Sí. Oh, el finde venim. Fa 7-8 anys vam començar, bueno, vaig començar allà fent de cambrer, saps? No, no havia tocat massa, havia estat amb càterings, amb banquets, amb bodes, però no havia arribat a treballar el que és el món de l'hostaleria. Em tiro de cap, em fico de cambrer a fer temporada allà, llavors era com... Vas marxar d'Igualada a Menorca. Sí, bueno, sí, ja, sí. No? Deixa una mica per l'equip, eh? És que si no li trec el plat... Sergi, ja, ja estaria. Fes l'entrevista, deixa de menjar. Sí. Mira-la, eh? Egoista. Egoista, això ho hem de tractar, eh? A la secció del principi, l'egoisme. Perdó, ens centrem. Llavors van portar-nos uns quants anys allà, tal, llavors amb el Martí parlant un dia, havia acabat cuina, volia marxar d'Igualada a alguna illa, vam parlar-ho, llavors vam estar parlant amb els jefes de, bueno, del restaurant on estava i va venir a fer temporada al final, llavors... Superbé, superguai, molt contents, ens vam passar bé, molta feina, però... Molta feina, hem treballat fort, però bueno, ja... Però bueno. Com vas a aquestes illes a l'estiu, ja saps que tocarà pancar. I a més l'hostaleria, que és un món molt... Més sacrificat, sí, sí, sí. Són 6 mesos, que són 6 mesos de batalla, llavors, bueno, al final dius... Em compensa molt, però... És una escola, no? Vull dir, al final també... Sí, no, no, clar, clar, i que tampoc et pots tirar tota la vida, saps? Vull dir, està molt bé fer-ho a la teva joventut, perquè ets jove, perquè aguantes, però després també arriba un punt on dius, vale, centrem-nos, no puc estar marxant, tornant, vull una mica d'estabilitat. I veu tornar, i el desembre passat s'obre el Salot... Jo vaig anar-hi fa 2 anys. Sí. Just post-pandèmia, el 2022. 22. Sí, 22, 22, correcte. A treballar de valent. Avui també has de prengar de valent, eh? Sí. Ens cuidaràs mentre, si vols. Vale, doncs, mentrestant, farem un carpaccio de tomàquet, que és un plat doncs, bastant estàndard, amb un tomàquet rosa, que el direm emplatant així. I que funciona molt bé. Sí. Opa, ara que és l'estiu, és un plat bastant lleuger, bastant fresquet, que a la gent li agrada. Què ens deies, Martí? Llavors vaig estar... El 2022 vaig estar amb el Sergi i l'any passat vaig dir, bueno, ja he vist el que hi ha aquí a Menorca, m'agrada bastant... A veure, el món de la cuina al final és molt extens i tens molt per aprendre. M'agrada veure llocs nous, m'agrada aprendre de gent nova i llavors el que vaig fer va ser... Anàvem amb una altra mica, també es diu Sergi, però en aquest cas vam anar a un hotel al Priorat, un hotel...
de 5 estrelles, de 5 estrelles que es deia Terra Dominicato, vaig estar allà fent la temporada d'estiu. Ai, sí, al... tinc pendent d'anar a aquest lloc, m'han convidat diversos cops. També és xulo. Deixen anar gossos. M'ha dit mirant-me a mi, sí. Com en plan, te voy a llevar. El que no deixen portar és nens. Veus? No volen ah, nens. Ah, veus? Ah! De jo sí que puc anar i ara tu no. Ja, malament, rai. I res, quan vaig tornar al novembre, que just el Sergi també havia tornat, em va dir, hauríem de quedar, hauríem de veure'ns, perquè tinc una idea, i això. I llavors em va explicar que s'havia quedat un local allà a Les Comes, el que abans era el Tipitapa, al costat del Pacífic. Espera, això què és això? Vale, això és el tomàquet rosa, sí, laminat amb una, sí, màquina de tallar, una mica de sal Maldon, i ara li ficarem aquesta maniga, tinc un cremós de formatge de cabra, i li ficarem uns punts. Uau. A més, veu aconseguir trobar, no, Sergi, una bona ubicació allà a l'Avinguda Europa, no? Sí, bueno, al final... tothom ens deia que, bueno, que per què marxàvem a Les Comes, que potser... Però clar, al final dius, ostres, però és que el centre també està tot molt, molt fet, i també era com un repte per nosaltres. Sortir una mica d'on hi ha la gent, saps? I cridar l'atenció perquè la gent doncs, també t'acabi pujant fins Les Comes. Però com a ubicació és molt bona des del nostre punt de vista. Hi ha moltíssima gent que passa per allà, moltíssima. I la veritat és que a dia d'avui pensem i parlem, quan parlem amb el Martí, diem, ostres, però és que realment, vull dir, tenim molt bona ubicació i hi ha molta gent de pas. Vull dir, al final hi ha les escoles, hi ha... tots els poliesportius on fan tots els esports, tota pots la gent aparcar bé, els de fora d'Igualada podem sí, venir. Sí, pot venir tothom, a l'hora d'aparcar és això també, vull, és un puntazo, aquí al centre costa moltíssim aparcar, a Les Comes al final en un moment has aparcat i la veritat és que s'agraeix també. I això és? Això és un oli d'olivada per amanir una mica el tomàquet i llavors acabarem amb aquest oli, que està boníssim. Al final, dèiem que teniu 23 plats. Correcte. No? Platets, no? Platets. Que us agrada dir, platets. Que és per picar, no? Aviam, tot per picar, al final també tenim suggerències de fora de carta que segons estacionalitat doncs, van canviant, però ara sí que és veritat que fa, doncs, farà mig any poder que tenim dos plats de suggeriments que els tenim com fixes. Són com de la carta, però no hem fet la carta nova, llavors encara no els hem inclòs, però bueno. Però la idea és anar renovant, no? És a dir, l'essència de Menorca hi ha de ser sempre, no? Sempre, exacte. Però poder canviar perquè si volem repetir que ens clar, trobem sí, sí, exacte. Llavors, varietat. De cara al mes que ve és el que tenim pensat, doncs fer un canvi de carta. I quin és el vostre producte preferit menorquí? L'ensaïmada. El més típic és la sobrassada i és una mica també el que coneix tothom. Sí. Tot i que també vostre... és de Menorca i de Mallorca. A mi el que, bueno, a mi el que m'agrada, i al final jo a Menorca pues és com hi vaig sempre, però o sigui, vaig cada any, intentem anar, de fet vam estar 10 dies de vacances allà ara quan vam tancar allà dalt, però, ostres, el que és el marisc, tot això, la veritat, i la llagosta, el peix, tot això està molt, molt bo, vull dir, al final és producte local també i molt, molt bé, i així com a dolç, doncs, potser els crespells, les ensaïmades també. Que bé. Bueno, en teniu, i postres també en feu, d'allò... Postres no en tenim cap. Vale. Enfocat a ells, tampoc, cap. No, o sigui, no ens volem etiquetar com a cuina menorquina, perquè tampoc som menorquins, jo clar, no m'he trobat aquesta cuina, és simplement fer algun guinyo cap allà amb productes d'allà i fer poder una cuina més mediterrània. Molt bé. És clar, una cuina mediterrània amb trets d'allà, exacte. Perfecte. Suposo que al final és el tret diferencial. I a més, els dies també d'obertura, avui que parlem de tornar a la rutina, tornar a la feina, que hem parlat al programa, va bé que hi ha dijous, que és el dia que obriu, pels que treballem entre setmana, ja venir, fa baixada. Ja fa baixada. Sí, ja fa baixada. Llavors poder venir doncs, el diumenge a dinar, dissabte sí, sí, dinar o sopar, divendres també, no? Sí, sí, i dijous al vespre, si voleu venir, també. Sí, que és el dia dels universitaris. Sí, correcte. Sí, com nosaltres. Com nosaltres. Seguirem negats a Beta. Que s'anima. Nosaltres pensàvem al principi, ui, els dijous, ara ens haurem de buscar algun ganxo de... tapes i canyes, el que sigui així. Vol dinar avui. Per cridar l'atenció, diguéssim, i els dijous des de que hem obert. La veritat que semblen dijous, semblen divendres i dissabtes al vespre. Sí? Sí, sí, molt sorpresos, la veritat. Sí, sí, les nits tiben bastant. Que sí, bé. Sí, la gent els prova, els plats que teniu que són aquest guinyo cap a Menorca?
Sí. Aquest té molta tirada. Home, és que està boníssim, s'ha de dir. I al final les croquetes, vull dir, les croquetes sempre agraden. Home, és que les croquetes, si són bones, jo crec que és un... Exacte. És un puntazo, sí, vull dir, al final... Espectacular. Clar, heu dit una cosa, heu anat junts de vacances a Menorca. Sí. O sigui, ja tot el dia. Sí, sí. També. No? Sí, o sigui, vam tancar 3 setmanes, llavors pues, vam dir, ostres, tanquem, marxem a Menorca. És que avui que parlàvem del bon rotllo a la feina, això també es nota, suposo, a l'hora de tirar endavant un projecte. Vols, sisplau, comportar-te bon rotllo a la feina? I s'agraeix molt, vull dir, també sí que és veritat que al principi igual teníem el punt aquest de, ostres, som amics, quan ens fiquem a treballar junts, la veritat, colze a colze, perquè clar, allà eren 20, però aquí 102, que vam començar 2, era com... Però si teniu com els papers ben diferenciats i que s'ocupa del seu, al final... Més o menys és, fem això, sí, no? Arribem a un acord, pam, endavant. Sí, sí. Els homes són més simples, això és veritat. No. Si estiguessin 2 dones, ja veuríem, ja veuríem. No, però jo penso que al final, si tot ho parles, si hi ha una comunicació fluida i al final també ens portem bé i fora de la feina... Vull dir, una cosa és la feina i després fora de la feina... Hi ha bona comunicació i ens enteneu. Sí, fora de la feina ja ens portem bé. Dins de la feina és difícil, a part. Vull dir, sempre intentes buscar com l'equilibri, no? Que és molt complicat a vegades, sí, però bueno, és molt fàcil. Teniu un objectiu en comú. El Martí és molt fàcil, és veritat. Teniu un objectiu en comú i... No, no, que això surti bé, tirar endavant i anar treballant fort. Doncs escolta, ara provarem això. Home, i tant. Salot Gastrobar, aquí a l'Avinguda Europa d'Igualada. Una anècdota de Menorca que recordeu, per acabar, amb un minut i mig. Que es pugui explicar. No té per què ser la cuina, vull dir, avui que hem parlat dels estius. Uau, és que són moltes coses, és que cada temporada... Clar, jo he estat 7 anys... Vaig servir Mercedes Milà, oh, jo què sé. Això és dur, famosos... Bueno, venen, sí, venen famosets, tal, però clar, al final també és el que diem, o sigui, aquí també es nota com la professionalitat, no? Vull dir, poden venir, evidentment, però aquí són un client més. Són gent normal. Són un client més, perquè després, o sigui, sí que és veritat que a vegades et trobes algú que va una miqueta més pujadet, que llavors dius, bueno, és igual, però el tema de tractar amb famosos, tal, al final, com amb més naturalitat vas, saps? Que ells tampoc notin que vas tens, saps? A parlar amb ells, vull dir, al final, són gent normal. Sí, ho som. No, sí, sí, per això, no, no, vull dir... Al final, tots són persones i ja està. Tu no gaire, però jo... Tu normal, normal no ets, eh? De què, de famós o de... De persona. De persona. Nois, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Vindrem a provar perquè... Espera, no? Ens va bé sempre portar les Balears aquí. I més a través d'aquests plats. Quins altres plats ens havies dit per acabar, a banda dels calamarsets, que tinguis així típics de Menorca? Les croquetes. Les croquetes, no? Sí, sí. I bueno, i tenim el xuriguer, també. Ginebra típica d'allà. Llavors fem la pomada menorquina, que bo. També. Sí, sí. Molt bé, feu la bossa bé, quan aneu allà. Deu-vos així la crema de cabra, es nota molt la cabra, està molt bona. Sí? La cabra està bona. La cabra boja, com jo, està boníssima. Doncs vinga, moltes gràcies, nois, que vagi molt bé. A vosaltres. A l'altre Gastrobar, que veu un dia de desembre. Sí, aquest o l'altre. Estan tots boníssims. Ja anirem el cap de setmana al Salot Gastrobar. Marxem. Tornem la setmana que ve. Tots d'aquestes, nois, gràcies. Que passeu una bona setmana. Deixa'm. I tornar la setmana que ve, eh? Sí, tornarem. Però hi ha cuina? Sí, n'hi ha una sempre. Vinga, que vagi bé. Adéu-siau. Thank you.